Veïns de Sant Genís de Palafolls es queixen de la manca de voreres en el principal carrer del poble. Són inexistents en el tram que va des de la cruïlla de Can Giver fins a l'inici del carrer Nou. Aquest tram és força transitat, ja que es troba en el carrer principal. Els vehicles hi circulen amb freqüència en direcció a la urbanització de Ciutat Jardí. Alguns veïns han fet arribar la queixa a la secció local d'Esquerra de Palafolls, que instarà l'equip de govern que efectuï les obres. I pots passar pel mig de l'herba, si no és molt alta, però trossos de més avall és impossible circular sense ficar-se al mig de la via i, per tant, el que demanarem és que s'arregli tot això i es facin voreres perquè la gent pugui circular amb seguretat. Esquerra de Palafolls denuncia també el perill que suposa haver de circular pel mateix lloc que els cotxes, en l'actualitat una via amb dos sentits de circulació.